Bé, la setmana passada, el dia de la roda de premsa sobre esta execució del pressupost, van fer unes declaracions dient que la Generalitat Valenciana havia posat a l'Ajuntament de Benicarló unes multes pels vessaments a les aigües marítimes litorals. Això no és realment així, simplement aquesta multa és més bé una taxa a que estan obligats tots els ajuntaments. Sí que hem de dir que aquesta taxa és una taxa molt més elevada de la normal en el cas de l'Ajuntament de Benicarló per no tenir fetes les instal·lacions de l'AEDAR en aquests moments. Concretament, estem parlant de la taxa que correspon a l'any 2013, que vam parlar de 151.213 euros, i una altra respecte als vessaments de l'any 2014 de 359.000 euros. Aquestes taxes se calculen a través d'uns formularis respecte al volumen vessat a la mar, respecte als sòlids en suspensió i respecte d'uns altres coeficients que, en el cas de Benicarló, per no tindre l'edat acabada i en funcionament, surten més elevats de la normal. Nosaltres el que hem demanat ara és una entrevista en el director general d'Aigües per a parlar sobre aquestes taxes que ha de pagar l'Ajuntament de Benicarló. Les propostes que nosaltres farem a aquesta Direcció General d'Aigua, des de la Conselleria de la Generalitat Valenciana, és que se compensen via subvenció directa per a fer unes inversions d'infraestructures hidràuliques o bé que ens la reduïsquen el que es tocaria pagar en cas de disposar de l'EDAR. Nosaltres pensem que l'Ajuntament de Benicarló no és responsable de no tenir feta aquesta infraestructura tan important i per això no som responsables de tots aquests diners que s'han de pagar. Aquesta és la proposta d'aquest equip de govern.